El sistema Doman requereix que siguin els pares els que facin els exercicis amb els seus fills, ja que és tan important l'estimulació com l'efecte. És per això que ara fa 5 anys el Col·legi Montserrat va crear a Vallvidrera una escola de pares on per un màxim de 8.000 pessetes al mes les parelles poden practicar els exercicis amb els seus fills. Les tombarelles i els exercicis al terra ajuden a desenvolupar el sentit de l'equilibri i de la posició del cos en l'espai. L'Alícia és una de les 400 mares que ja han passat per l'escola de pares. El seu fill Carles té 8 mesos. Ella es desplaça cada matí des de Castelldefels fins a l'escola per realitzar els exercicis físics. A la tarda segueixen a casa amb la col·laboració de Pedro, el pare. Que viene Carlos, que viene Carlos. Venga, ¿pasamos los bits de matemáticas? Venga, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93 y 94. ¡Bravo! Te das cuenta lo que es el bit de matemáticas, es una densidad. Pues que él sepa discernir, ¿no? Que 83 es una densidad alta y el 1 es una densidad muy baja. No entiende el concepto numérico como lo entendemos nosotros. La seguridad es uno de los servicios fundamentales del camping. Para garantizarla durante la noche, una docena de vigilantes patrullarán sin descanso. Hola, buenas noches. La música y se evita. Danke. A partir de la 11 que está totalmente prohibido, que lo tienen que parar total. Und er sagt 11 Uhr, jetzt der Musik ist nicht möglich. Gar nicht mehr. Aus. Aus, ja. Wir gehen gleich. Okay. Tschüss. Tschüss. No és una nena que la puguis deixar una estona asseguda i ara dibuixa o ara tal, vull dir, la deixes asseguda i als 3 segons està a terra o fica els dits al vídeo, s'enganxa els dits o fa 50 moviments. Va a la seva habitació, desmunta tot l'armari, vull dir, sí, és una espècie de Rambo petit, però, bueno, ens hem de conformar, no? Aquí pugem i baixem, i baixem i pugem i no ens estem quiets mai. Vull dir, no està mai 5 minuts fent el mateix. La lluna, les estrelles, com les del pijama, sí senyora, molt bé. A veure quantes, mira, ara la mar. Ja està, jo hi he pintat molt, ara has de pintar tu. Mira aquí que hi havia, què és això? Un arbre, i això? Una flor, com les de fora, que fa molt bona olor. A veure quina olor que fa aquesta flor. Ui, quina olor més bona. Sí, ara pinta tu soleta. Ara la Mar soleta. Sí, és preciosa. Aquest és el racó més apartat. Veus, allà dalt i... A la hora de hacer los takes, a la hora de estar en sala, cuando tienes una buena actriz delante y te puedes dejar llevar por ella. Ella ha hecho un trabajo de creación de un personaje y tú la sigues. Y cuando ves que estás muy en contacto con lo que ella ha hecho, cuando estás muy en sincronía no solamente de la boca, en la sincronía técnica, sino en sincronía con la interpretación, pues entonces hay una satisfacción, hay
Sí, te lo pasas muy bien. La voz yo diría que es lo más maravilloso que tenemos los seres humanos, porque es aquello que nos hace comunicarnos con los demás, sobre todo, y expresar aquello que sentimos más interiormente. La de arriba no hay calderón, ¿entiendes? Haz este final porque se repite 2 veces. No es nebrioa, es nebria, así. La Noemí va començar a patinar als 5 anys. Ha estat tercera d'Espanya en categoria cadet i subcampiona de Catalunya i Espanya com a juvenil. Aquesta serà la seva tercera participació en un campionat d'Europa. No sé, jo era molt petita i la veritat és que no me'n recordo, però sé que a mi mare em va apuntar primer a tennis i no m'agradava gens. I llavors al cap d'un any em vaig desapuntar i li vaig dir que volia fer patinatge. I volia fer patinatge i al final ma mare diu, bueno, va, és patinatge. I així, no sé. La Noemí viu a Cerdanyola del Vallès, amb la seva mare i la seva germana, la Ashley, que també patina. La Marie, la seva mare, és d'ascendència belga. Per mi tenir 2 filles patinadores és molt costós, això us ho puc assegurar, però també té els seus punts molt agradables, diguéssim. Això també tinc que admetre. I bueno, pues, és una mica una vida diferent, perquè estàs sempre amunt i avall, als pavellons, et treu una mica de la llibertat que té altra gent de fer per si mateix alguna cosa, perquè estàs molt lligat, diguéssim, en el tema d'esport.